Uala, m'encanta. Mireu quantes cartes han arribat. Hi ha alguna per mi? A veure... Ai, sí, l'última és per tu. Ai, a veure... Diu... Què posa? Hola, Verdu, sóc en Gerard, i penso que el cabell que portes sembla moc de goril·la. Ara et diré que era moc. Home, Ratun, no et passis, eh? Però moc sí que li podria dir. Lulu, tu també. Home, Verdu, és que fa una mica de gràcia, o no? Sí, nois, però... Deixem-ho estar, perquè el més important aquí sóc jo. I hi ha cartes per mi? A veure... Jo no en veig cap. Mira que important que ets, eh, Ratun. Nois, feu-me cartes. Nois, han arribat més cartes. Hi ha per mi? Mira com s'aixeca. Jo no en veig cap. Anem bé, Ratun. Al final hauré de fer-me cartes a mi mateix perquè els invencibles no aprecien el meu talent. Nois, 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 encara han arribat més cartes. Oi, que hi ha per mi? Com vols que hi hagi per tu? Per tu no hi ha. A veure... Sí, hi ha unes quantes per tu aquest cop. Ah, veus? Què dius? Ja t'havia dit jo que el més important aquí era jo.